Avui, 18 de maig, es commemora el Dia Mundial dels Museus. Arran del confinament es podran conèixer virtualment els diferents racons, espais, exposicions i tasques que giren al voltant de l'activitat diària als museus de Reus. De fet, durant el cap de setmana ja s'han realitzat activitats prèvies, però serà durant avui dilluns que durant tot el dia es podran conèixer virtualment aquests espais, com per exemple la Bòbila Sugranyes, el Centre de la Imatge Mas Iglesias o el Refugi Antiaeri de la Patacada.